Posem-nos en àmbit europeu, tot i que ho fem des de la Moncloa, perquè és avui que el president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, crec que s'entrevista tant amb Mariano Rajoy com amb el president portuguès per un tema d'aliances energètiques. És una cimera França-Portugal-Espanya per interconnexions energètiques. Efectivament. Avui hi ha una entrevista al diari El País amb Jean-Claude Juncker. Anava a dir, aprofitant que ha vingut aquí, no s'ha posat a l'abast per ser entrevistat Jean-Claude Juncker, Carme, que m'imagino que l'heu demanat. Ah, sí. Deu estar demanat, no? I has vist que ja l'ha donada. Sí, ja l'ha donada. L'entrevista al País. Ja l'ha donada al País. Abans de venir. Però, vaja, el que és interessant és que vingui amb un missatge dur per un govern que està en precampanya gairebé i que està amb la línia més dura de mantenir i defensar les polítiques d'austeritat que s'ha tingut fins ara, perquè el que diu Juncker és que no es pot parlar que la crisi ha acabat mentre hi hagi un nivell d'atur com el que té Espanya. Que, de fet, que té tota la raó del món. Això s'ha dit moltes vegades, malgrat que es valora la feina feta i els deures fets, sempre hi ha un però, no?, amb el tema de l'atur. Totalment. Jo crec que Espanya, fins que no superi aquesta llosa, no pot parlar que els números estan sortint. És veritat que ell també, en l'entrevista aquesta que concedeix al País, després diu que, de totes maneres, les reformes van en la línia correcta i que, per tant, això tindrà una traducció a nivell d'atur, però, si més no, el missatge de que la crisi a Espanya no ha acabat. I després és interessant també el que parla de Grècia i de com s'ha rebut l'arribada de Xipre a la Unió Europea, perquè diu que la frase és bona, diu que Xipre es planteja les preguntes correctes i diu el mateix per Podemos, diu aquestes forces plantegen les preguntes correctes però no donen respostes reals i realistes. Però està bé el reconeixement de les crítiques, que és aquesta evolució del diagnòstic, l'evolució que fa Juncker, perquè ell mateix també diu que ha arribat el moment de carregar-se la troica per una qüestió de dignitat i que no s'ha respectat prou a la gent i s'ha tingut en compte les conseqüències socials de les mesures econòmiques que s'estaven implementant. També adverteix a Xipres, com a mínim és un dels titulars destacats, que Xipres encara no ha explicat als grecs que li queden moltes promeses per incomplir. És a dir, que això també és un missatge que suposo que ell ha volgut col·locar i, en fi, ho col·loca efectivament a Espanya, en un país que està en precampanya, on hi ha una força, o més d'una força, que, en fi... Juncker pica l'ullet a la socialdemocràcia. És a dir, un senyor que és honest per un pacte necessita donar alguna cosa a tots els que han pactat el seu nom. En els seus no necessita donar-n'hi gaires, perquè són els seus. En els altres necessita picar-los l'ullet. Jo crec que aquesta és una... i ha triat el País per fer-ho, és un acte d'amistat a la seva, diguem-ne, a la pota socialdemòcrata que li aguanta. És un dels vèrtexs de la gran coalició, no?, ell i Schulz. I això arriba fins a la socialdemocràcia, no arriba fins a Podemos. No, al contrari, no? És a dir, a Podemos el que hi ha és una advertència o a partits que no prometin coses que després no podran complir, no? Vaja. Sí, ara mentre parlàveu pensava en una cosa que lligava amb el que dèiem abans. Regulacions, actituds. Esclar, jo, en Juncker, senzillament, no me'l puc creure. No me'l crec, sincerament. Ni m'interessa el que diu. Per quina raó? Perquè no crec en ell com polític. Per quina raó? Perquè va ser el que va fer a Luxemburg, el que va fer... És a dir, és que, escolta'm, tenim que començar a dir les coses pel seu nom. En aquests moments, l'establishment a Occident està absolutament desprestigiat. Està absolutament desprestigiat. I d'una forma o altra això té que rebentar. Jo no sé si serà el 2015, si serà després, però la fórmula està literalment esgotada. I això no s'arregla amb reglaments, senzillament. En Juncker no és creïble, la seva actitud no és la correcta. No l'he pogut llegir sencera. Se li pregunta sobre aquesta qüestió? Se li pregunta sobre ell. Sobre Luxemburg, diguéssim? Bueno, l'entrada que fa el periodista, el Claudi Pérez, diu que, de fet, ell ara està impulsant mesures i canvis dins de la Comissió Europea precisament per esborrar allà d'on ve, no? Sí, el tema de Grècia, posem per casa. Perquè Grècia ingressés en l'eurozona necessitava tenir uns números. Aquests números per qui van ser maquillats? Per Goldman Sachs. Quan va cobrar? 600 milions d'euros, 800 milions de dòlars. I això ho podia fer Goldman Sachs absolutament sol? No. Necessitava alguna relació de connivència o de col·lusió? Sí. Amb qui? Doncs amb el món de les autoritats europees. És a dir, escolta'm, ara la gent diu és que Grècia no té cadastre. Però que no ho sabien d'abans. Sí, llavors, torno... Per fer política no fa falta poder massa llest, però sí s'ha de ser una mica creïble. I en aquests moments la classe dirigent, doncs, senzillament no ho és.
Josep Maria. Goldman Sachs no hi havia un tal Mario Draghi? Sí. Fent aquests informes per l'accés de Grècia... Clar, és que... Portes giratòries? Esclar. No, a mi el que em feia gràcia és això de les declaracions de Juncker dient, per exemple, a Xipres, doncs, que ha d'explicar tot allò que no podrà complir. Quan ho deies, Lídia, jo pensava més si era un missatge també enverinat al president del govern, a Rajoy, Amb els 3 milions que de deia llocs de 3 treball. milions... Clar, no prenem. Hi va Però haver-hi això podria ser un missatge a tothom, no? un president en el seu moment que va dir que crearia 800.000 llocs de treball i, òbviament, no només no en va crear 800.000, sinó que va generar-ne més d'aturats, etc. Jo crec que hi ha un problema que és d'arrel en tot el procés europeu. Mentre s'ha mantingut com un àmbit econòmic o d'intermediació, podríem avaluar-ho objectivament, com que s'ha ampliat el mercat, etc, s'han creat oportunitats, bla, bla, bla. En el moment en què s'ha pretès aprofundir en la unió política o en els aspectes socials, hem descobert que és la gran errada perquè no s'hi ha posat voluntat. No només de dèficit democràtic, sinó, a fi de comptes, d'implicació dels diferents estats membres. Jo entenc que el president Juncker no... Vaja, és fruit d'un pacte, d'una gran coalició entre el seu partit i la socialdemocràcia europea per mantindre les coses, allò, principi lampedusià. S'ha canviat una miqueta tot, però perquè tot continua igual. Aquest és el gran drama, que si per una banda la gent de criteri troiquista, diguéssim, doncs també per credibilitat... Troiquista, no trotskista, De criteri troiquista, doncs també ha de demostrar moltes coses i també crea suspicàcies en molta gent, especialment pels afectats a moltes retallades i molta austeritat, i per tant tot és molt discutible, malgrat alguns resultats que són incipients. I Xipres, o Podemos, o etc., tot aquest altre moviment, també ha de demostrar moltes coses a nivell de credibilitat. Això que en teoria hauria de provocar una gran oportunitat per a la socialdemocràcia, i pensant en Juncker, tampoc. És a dir, els socialdemòcrates tampoc són creïbles, i per tant el col·lapse és total. És a dir, una tercera via que es podria apuntar, que és dir, escolta, ni tu, jo concilio les dues posicions a la mesura del possible, tampoc. El socialisme europeu no s'ha espavilat per trobar una tercera via, i això és dramàtic. Ara que deies això de troiquista, només és una anècdota, però va ser l'any 2012. El 2013 un mitjà portuguès va demanar als portuguesos que diguessin quina era la paraula que definia l'any 2012 i va sortir el neologisme entroicado, que utilitzaven els portuguesos per definir-se com se sentia una persona que era víctima dels efectes de la troika. Aquest és un neologisme que els portuguesos... Entroicado, que ja han acceptat. Una de les frases bones... És millor no buscar sinònims. Per això que deies, una de les frases que diu Juncker és Xipres ha d'entendre que les eleccions no canvien tractats, que això defineix molt el pensament de Brussel·les. O sigui, com un resultat electoral no modifica les regles que ens hem donat. Potser perquè calen 28 resultats electorals, diguem, o una majoria. Perquè és una unió d'estats, i a fi de comptes els estats són pragmàtics. Han de tenir en compte què ha votat la ciutadania sobre la qual estan regulant. Jo crec que hi ha un problema en el cas Juncker, un problema de material humà. Diguem-ne que l'Europa inicial tenia un material humà d'un cert gruix, l'ha anat tenint d'una manera... Jo crec que en aquests moments el material humà no és de primera qualitat. I diguem-ne, els orígens luxemburguesos del Juncker... És a dir, gairebé anem, com hem començat amb els temes de transparència d'això, entre el pur gestor, que això de la política no li interessa, que quadra números, que això a Brussel·les a patades, i el politiquero, hauria d'haver-hi una cosa al mig, que és el polític. I n'hi ha poquets, Sempre és veritat que ens agraden més els d'abans que els d'ara, Això ha passat des dels romans. La nostàlgia sempre dulcifica una mica el record, no? Sí, però jo crec que la Merkel és una política, Jo crec que el Renzi és un polític. L'Holanda o Estones. El Valls m'ho sembla més. Però el Juncker no. El Juncker em sembla un politiquero. És a dir, encara que sigui de Luxemburg, podria ser de Sicília, Allò... Aquest joc de, diguem-ne, pobres sicilians que tenen a Lampedusa. Però aquesta lògica més de mercat persa, no? Ostres, tu, soc d'aquests, ara una mica per aquí, una mica per allà, i no te'l creus. És a dir, la diferència entre el polític i el politiquero és que el polític te'l creus.
No li comparteixes, eh? Dius, la Merkel, jo el que diu la Merkel no ho comparteixo. Però la Merkel és una política. Una cosa que a mi m'ha obsessionat últimament és l'excessiva presència del discurs econòmic en la vida pública. O sigui, perdona'm... I la gestió, com deia el Vicenç. Sí, escolta'm, tampoc vull tornar al que deia el general de Gaulle, que es referia a l'economia com l'intendència, però, bueno, una mica de calma. Escolta'm, Europa s'ocupa de tot per això, i avui que tenim a la Carme aquí, que ho coneix de ben a prop, perquè avui el Consell d'Europa hem sabut que ha condemnat França per no prohibir els càstigs corporals als nens, als mastegots i les surres. Això no és economia, això sí que és vida domèstica i això ens torna a aquelles cases de vidre que el Vicenç no volia, però és que dins de les cases a vegades passen coses i... Però no era per això. No era per això. Però és per això que a França aquests recursos correctius estan socialment tolerats, és així? No, però no era per això, però jo m'he apuntat una frase que has dit tu quan parlàvem de la transparència, que he pensat, això va pels càstigs, precisament, perquè has dit això de que no podem només per regulació dominar la conducta de la gent. I és exactament això, també, no? Al final Si les bufetades estan prohibides per llei... França no és que ho permeti, és que França sempre ha considerat que no necessitava regular sobre això. I el que està dient el Consell d'Europa és que cal una regulació que ho prohibeixi. Específicament, com Espanya sí que ho té prohibit per llei. És que els francesos sempre se n'han enrigut molt dels anglesos, fins al punt que a França tot això se'n diu el vici anglès. El vici anglès, la disciplina anglesa. Sí. De tonyinar. Sí, això és una constant, inclús amb la literatura francesa. Sempre se n'han enrigut dels anglesos per això, perquè considerar que els anglesos practiquen això a dojo. I, de fet, això surt d'una denúncia d'una ONG anglesa, que és qui ho denuncia al Consell d'Europa. I això afecta França, i hi ha altres països en la línia d'espera, diguem, que hi ha Bèlgica, hi ha la República Txeca, hi ha, no sé si Irlanda també, hi ha uns Són quants 25 d'aquests que no ho tenen regulat. 25 països que no ho tenien regulat. No sé, Jordi, si anaves a... No, penso que quan ets pare has de ser una persona capaç de dominar els teus impulsos i la teva paciència, i jo a casa de ningú no m'hi vull ficar, encara que sigui transparent, però pel carrer, quan veig una actitud així, m'aturo i a vegades em sento temptat de trucar a la policia. Perquè no. Perquè et violenta tu. Perquè un pare ha de ser una persona pacient, punt. Ara, lligant les dues coses, jo crec que l'espai públic és l'espai de la regulació i l'espai privat és l'espai de la pedagogia. Per tant, que les actituds en l'espai privat es canvien en els costums, a l'escola, i en l'espai públic es regulen. És a dir, a mi la idea, per exemple, del càstig corporal a l'escola em repugna infinitament, però no per una raó conceptual, és que la meva generació ho ha vist, això. No és allò que dius, ostres, ho he vist a les pel·lis, no, això passava. I vist des d'ara... Ho has vist, vols dir que ho ha patit? Bueno, sí, allò posar els dits així, allò que et picaven. Tampoc era una barbaritat extraordinària, però era una cosa que he vist des d'ara no entens que passés. Està tan lluny de la pròpia concepció que... Ara, jo crec que en l'escola sí que hi ha una regulació i en l'espai privat em costa més imaginar la regulació i em costa menys imaginar l'acció del convenciment. Al carrer sí, el que desconec jurídicament és si tu estàs obligat a denunciar-ho. Jo ho desconec jurídicament, si tu pel carrer veus una actitud així, estàs obligat a... La patada del vídeo... Hi ha canvis legals, ara amb la memòria se m'encesa en l'antic Còdic Civil espanyol, que era copiat del francès, de tots, parlava de corregir moderadamente. Corregir moderadamente. Sí. Me pega lo justo. Sí, llavors, ara això, òbviament, ha desaparegut i ja està. Crec que una regulació de tipus general és necessària per una raó, perquè jo penso que, en compte del que podria semblar, en determinats àmbits, la violència solament no ha decrescut, no ha baixat, sinó que ha pujat. Per dir-ho així, ha canviat de direccions, eh? Sí. En aquests moments gairebé és més regulable la violència de joves respecte a grans que la violència paterna respecte als fills. Sí. O sigui que jo crec que una regulació bàsica i general hi ha de ser, és a dir, per donar una pauta al jutge, perquè al final, no ens enganyem, no existeix la justícia absoluta, només la justícia del cas concret. És a dir, el que s'ha de jutjar en un cas és si allà, escolta'm, s'ha fet una cosa que està malament o no. Però hi ha un element de fons, i que el Vicenç posava sobre la taula, en aquest aspecte més de pedagogia. A fi de comptes, inclús hi ha un llibre de Crozier sobre el tema que és un títol molt significatiu, No es canvia la societat per decret. Per tant, en aquest tipus de conductes, la recepta, i també com a pare, però la recepta és
aquesta paciència, tot i que a vegades et pugui escapar una surra al cul, òbviament, però només allò puntual, però és la paciència, la pedagogia i, a fi de comptes, la millora de la cultura cívica de tots plegats. Per més normes que hi hagi, per més que s'acabi de polir aquest llistat de 25 que deies, això no ens portarà indefectiblement l'eliminació d'aquestes pràctiques. Hi ha moltes maneres de castigar, moltes. Només elevant una mica el to, a vegades ja pots impressionar. No cal arribar a aquest extrem. No, però encara que facis aquests... que ho prohibeixis, efectivament, en forma de llei, no ho erradicaràs. Correcte. Sí, aquí va destinat. És que és molt primitiu, no et surt de dintre. I no ho entén, i no entén que la seva missió és una altra, que és la de, primer, no agredir ningú, òbviament, i segon, en l'àmbit, per exemple, domèstic, doncs mantenir una situació de respecte tant amb la seva parella com amb els seus fills, si són, o com amb els seus pares, etc. Per tant, això és, a fi de comptes, educació i cultura ciutadana, cultura cívica. Fixeu-vos, més important que això, a mi el que em sembla és la decadència de la família com cèdula de formació. O sigui, per quina raó? Perquè els pares, evidentment, no tenen que pagar, però sí han de tenir una certa autoritat, que autoritat no és... que és el que diem sempre, credibilitat, que puguin servir d'alguna manera de model. Hi ha un filòsof jove, Javier Gomá, que diu que l'ensenyament es fa per copiar models. I, esclar, el primer model que tenim... Paradoxalment, si vas pagant, perds autoritat. Exacte. Llavors, diguem-ne que el model és important. Sabia que era un tema que donaria de sí perquè el dona eternament. Hi ha una pregunta d'aquestes provocatives per obrir qualsevol debat, que és si una bufetada a temps, no òbviament un maltractament continuat, sinó una surra, una bufetada a temps és educativa o no. Sí, però pel pare. Una bufetada pel pare. El podríem posar a sobre la taula. Donem la veu als espectadors que han trucat per respondre a la pregunta del dia, que no era aquesta avui ni molt menys, era si creieu que canvis de jutges perjudiquen els processos judicials. Ens n'hem ocupat a la primera part. La Teresa de Girona diu que el canvi de jutges és una maniobra de dilació de la justícia injusta espanyola. El Lluís de Sant Pol de Mar diu que quan hi ha un canvi de jutge els casos es fonen. El Salvador de Vilanova i la Geltrú diu que hi ha jutges joves que pensen d'una altra manera i no agraden perquè sí que s'atreveixen a investigar. El Miquel de Barcelona diu que el que s'hauria de demanar és que no prescriguin els delictes que afecten els polítics. El Ferran d'Arbós diu que és una actitud nefasta de la credibilitat de la justícia. Escoltem l'Ernest, que ens truca des de Tordera. Ernest, bon dia i bona hora. Vostè dirà. Tertulians i televidents. Ernest? Me sents? És que no et sentíem, ara sí que t'escoltem. Ernest, endavant. Diu, a dir que bon dia a tothom, a tu, als tertulians i als televidents. Moltes gràcies. Tinc que respera. Jo penso que la pregunta la podria haver fet d'una altra manera. Creieu que els jutges, el canviat dels jutges, beneficia el bipartidisme de l'estat espanyol? És bastant més fàcil, la resposta és molt fàcil. Sí. Jo tinc 70 anys i sóc independentista i m'importa ben poc llista única, separada o el que calgui. Jo el que vull és treure'm aquesta història de l'estat espanyol que no podem canviar des d'aquí. Jo penso que un armari petit és més fàcil d'ordenar, saber-hi qui tens, i en els racons no t'hi queda porqueria. Ho dic fàcil i curt perquè sé que el temps és important amb la televisió. Moltíssimes gràcies, Ernest, per ser-ne tan conscient. Jo crec que el missatge ha quedat claríssim i l'Ernest, efectivament, sempre hi ha dues maneres de preguntar les coses, no? A qui beneficia o a qui perjudica. Ell veia la resposta més fàcil si fos a qui beneficia. L'Ernest, que ens trucava des de Tordera i que posa punt i final a aquesta tertúlia. Jordi, Carme, Vicenç, Josep Maria i Juanjo, gràcies un dia més per acompanyar-nos-hi. Són